Hem de ser més rebels perquè hi ha altra gent que ho és, que ho experimenta, que està constantment fent proves per canviar el que és l'status quo. És que és impossible canviar un sistema des del centre, perquè els anticossos del sistema se't mengen. No hi ha més remei que provar coses noves per arribar a demostrar que alguna d'elles pugui funcionar. No estic parlant, per tant, d'una rebeldia que ve del no-res, sinó que és una rebeldia que ve del coneixement molt profund d'un mercat. Les característiques que tenen els rebels són una, que es fan noves preguntes, que van més enllà de l'status quo, que miren i veuen diferent, que s'orienten clarament al futur i que veuen les oportunitats quan altres no les veuen. Avui en dia, aquesta idea del poder de l'anomalia s'està estudiant molt i és una recomanació que crec que us puc fer. És a dir, s'ha de dedicar una mica de thinking, una mica de pensament, de veure què és el que no funciona al meu mercat. O sigui, avui el marge no és només un resultat que et comprin o no et comprin, sinó que realment et comprin una cosa que no troben en un altre lloc. I, per tant, és molt important que tu agafis les anomalies abans que ho agafin uns altres. Jo detecto una veritable revolució en el món per entendre què són els sensors. Una queixa és un regal. És a dir, que com utilitzes els teus sensors, les reclamacions, les queixes de la gent, per actuar directament sobre allò, no en plan, vaja, vinga, ho haig de resoldre, s'han queixat, sinó en plan, ostres, s'han queixat i per tant m'estan dient que puc millorar el meu servei donant-li una resposta. Barrejar creativitat analítica, que al final ve d'entendre què és realment el valor. L'ànima, des del meu punt de vista, es genera des del valor. És a dir, des de la voluntat de donar valor al teu client. La paraula clau és valor. Qualsevol persona, quan va buscar un producte o un servei, analitza 30 coses. La capa funcional ha de servir pel que diu que serveix, hi ha un component emocional, hi ha un element vital i, finalment, un element transcendental, atributs de l'Edger. Han de ser audaços, necessitem aquest efecte de multiplicació del talent, oberts a la tecnologia i, finalment, mantenir-se curiós. Crec que hi ha una oportunitat de ser rebel, crec que ho haurem de ser perquè el context és molt més complicat i, per tant, ens haurem d'atrevir, molt més.